Saps, Joan? Saps per què m'he enganxat a córrer? De fet, m'he enganxat a córrer culpa teva, no? Perquè cada vegada que hem de córrer a les 6 del matí amb tu, començam a xerrar del futur, d'idees loques que tenim, i no ens en donem compte, i feim 20 quilòmetres com si res. És una cosa que m'al·lucina, perquè començam a xerrar els nostres temes. No te'n dones compte. Jo, corrents, he tingut idees bastant lúcides, en el sentit, he tingut ocurrències o pensaments que he segut. Crec que no hauria tingut mai, començant pel projecte de Running Alphabet, que vaig desenvolupar fa 3 anys, més o menys, i va ser un projecte que vaig aconseguir que gent de per tot el món corrés amb una finalitat, amb una idea. Tu estaves a Nova York i vas decidir venir a Menorca, però què és que et va moure? Vaig estudiar a Barcelona, vaig descobrir realment el disseny gràfic a Barcelona perquè vaig apuntar a fer el postgrau sense saber on me ficava i vaig tenir la sort que em va apassionar. Després vaig poder fer feina a Nova York, també vaig poder estudiar a Nova York i va ser com una experiència brutal. Vaig tenir molt clar que des del moment que vaig decidir tornar aquí, des del moment que vaig enxufar l'ordinador per primera vegada aquí, vaig dir, m'he d'espavilar i he de començar tot sol, he de començar a trobar projectes nacionals, internacionals. Vull dir, tu tornes a Menorca, però sempre pensant que faràs feina per la gent de fora. Totalment. La Fotopils va començar perquè teníem aquesta inquietud de voler fer alguna cosa des de Menorca, però per al món, no pensar en local, sinó intentar arribar al màxim de gent possible. Intentar ajudar al màxim de gent possible a fer fotons, que dèiem nosaltres, fotos legendàries, legendary photos, no? Cosa que és universal, no és local. El cas de Fotopils és que la gent s'atura, s'inspira, imagina quina història vol contar, amb el sol, la lluna, la Via Làctea. Després planifica, no? Troba amples fotopils, el que diem nosaltres, no? La bolla de vidre, no? La bolla màgica on vas a mirar el futur i per averiguar des d'on fer la foto, quan succeeix, el dia i l'hora exacta, per anar ben tranquil·lament, col·locar el trípode, fer així, en les coques... I esperar. I esperar que l'escena que tu has imaginat succeeixi. L'inspiració aquesta, d'on te la trobes? Tens cap referent, així que algú que t'hagi marcat, especialment? Si miram estrictament a nivell de disseny gràfic, jo té molt clar que la persona que més m'ha influenciat ha estat Enric Jardí, de Barcelona, que és un dissenyador molt conegut a Barcelona i a nivell internacional, i vaig tenir la sort de poder fer feina amb ell. La part de l'Enjardí és l'estudi que és molt popular, que és Pentagram, que són com poques top a nivell de disseny gràfic. Hi ha Wolf Collins també, que és una agència molt coneguda, que són molt radicals, són els que van fer el de Londres 2012, aquell logotip que totalment res a veure amb el que s'havia fet prèviament. Jo aquest rompre els esquemes m'encanta. Saps qui m'ha romput jo els esquemes? I va ser gent que justament venia a Menorca a fer-ho, no? Que per jo són Menorca Millennials, no? Marcos Martín i en Ricard Garriga, els dos fundadors de Menorca Millennials.
Jo em va obrir els ulls, no? Perquè vaig veure que Menorca tenia un futur molt potent en aquest camp. Gràcies a això vam prendre la decisió de deixar les nostres feines i embarcar-nos a full time amb Foro Pills. Jo me'n record quan vas deixar la feina, vull dir, la gent flipava, literalment. Bé, això és una cosa que per jo va ser natural. Jo tampoc volia muntar cap espectacle, encara que està gravat a YouTube. Just for time controlling, so you can come, do this, and go to your office and sleep, and you'll be paid. Awesome. Shit. Oh my God. Bye. It's the last time I'm doing this. I love it. Però, Fel, tu com suportes el paradís? Menorca m'ha donat la llibertat de poder decidir el meu futur. I tu, Joan, com suportes el paradís? Jo crec que sent ambiciós, literalment, sent ambiciós. És a dir, no deixant que... Inconformista? Sí, no deixant que aquesta tranquil·litat tan polida que tenim aquí m'afecti a nivell laboral. De deixar de pensar que som una illa petita i que sembla que ho hem de fer en petit format. Al contrari, és pensar, ho direm en anglès, think big, de pensar... Piensa en grande, a lo grande. A lo gran.